Bé, molt bon dia a totes i a tots. Començarem aquest acte d'inauguració de les 18enes jornades tècniques de CEBA, donant-li la paraula al doctor Jaume Pedrós, president del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona. Gràcies, conseller. Doctor Analde, doctor Godoy, Joan Puigdollers, regidor, amics i amigues de CEBAs, metges i no metges, amics tots. Primer, permeteu donar-vos la benvinguda com a president del Col·legi de Metges en aquesta seu, que per alguns és la vostra seu i pels altres avui també és la vostra seu, però en tot cas el que volia aprofitar, a part de donar-vos la benvinguda, és agrair-vos que hagueu escollit el col·legi com a espai per celebrar aquestes jornades i fer-ho amb el contingut que heu plantejat. 18 jornades i a mi em sembla molt important, només voldria dir tres o quatre idees que us voldria traslladar com a president del col·legi, perquè ara m'he vingut a la memòria que quan l'any 94 el doctor Ledesma i altres metges van venir al col·legi buscant el suport amb una idea de voler canviar les coses. Les coses no anaven bé, o les coses diguéssim que podien anar molt millor. Necessitàvem un revulsiu basat en valors, sobretot els valors del professionalisme, i això va portar, per què no dir-ho, vull reivindicar-ho des d'aquí, que aquesta institució va ser la que va donar el suport a un projecte que basant-se en l'ideari del professionalisme pretenia canviar la forma de treballar per millorar no només la realització dels valors d'aquest professionalisme per part dels metges i d'altres professionals, sinó sobretot també millorar la qualitat assistencial i també del sistema sanitari. I vaig tenir l'honor, us ho haig de dir així, perquè en aquella època tothom té un passat, i jo tenia un passat que no me n'amago gens, que sabeu que es va acabar just al 95, passat polític. Jo era diputat al Parlament i l'última cosa que vaig tenir la responsabilitat de portar, que va ser l'última llei que es va aprovar en aquella legislatura, em va tocar portar-la a mi com a ponent, i era la llei que modificava la llei d'ordenació sanitària de Catalunya i que permetia la creació de les EBAs. Ho dic perquè jo des del primer moment, des del minut zero, he estat especialment implicat, i ara com a president em fa molta especial il·lusió que poder presidir o copresidir la inauguració d'unes jornades, d'una cosa que va començar d'aquesta manera i que finalment s'ha extès. No s'ha extès com segurament molts de nosaltres voldríem. No la suficientment impuls, perquè en una època és perquè hi havia entrebancs polítics, altres perquè hi ha entrebancs d'això que li diem a vegades la mesocràcia, i a vegades hi ha hagut el que simplement és els entrebancs econòmics. Però jo us vull assenyalar que de la mateixa manera que en aquell moment l'aparició de la idea de les EBAs o dels equips de base associativa, del que era el concepte de l'autogestió, va irrompre com un element revolucionari, necessitem ara, en aquest moment, necessitem el concurs novament de la gent que aspira o que té la condició de lideratge de la professió. Estem en un moment, us ho dic, des del punt de vista professional i també des del punt de vista del sector sanitari, només cal veure els debats, d'un sector del sistema absolutament immobilista que només reivindica que s'injectin recursos econòmics, que els necessitem, perquè no oblidem, estem treballant amb un 20% almenys del pressupost i, com deia el conseller d'Economia i Finances fa 2 dies, estem treballant amb el funcionament del 2004. És veritat que necessitem recursos econòmics, però aquest sector de la professió i dels agents que treballen al sistema sanitari defensa simplement que això,
que tot ha de ser X, la provisió dels serveis, tot hauria de ser com si fos l'X. Jo no tinc res contra l'X, però vull dir que tots hauríem de ser estatutaris, que tot el que és la participació d'entitats sense afany de lucre en el sistema sanitari està sota sospita, que tots estem en realitat sota sospita perquè el sistema està corromput i per tant s'ha de fer borrón i cuenta nueva. Aquest és un també dels altres pilars, per tant en tenim dos. Uns que defensen que només necessitem posar-hi diners i els altres que diuen que s'ha de fer borrón i cuenta nueva. I enmig de tot això nosaltres estem intentant des del col·legi definir una tercera línia. Veure que les terceres línies no tenen massa èxit, però la nostra jo espero que sí, perquè la nostra es basa en... Nosaltres sí que tenim interlocutors com a junta del col·legi, perquè tenim la professió. Nosaltres la diferència és que sí que tenim interlocutors també en el sistema sanitari que pensa com nosaltres. Gent que està en l'àmbit de la gestió i gent que està en l'àmbit d'altres col·legis professionals, no només la de metges, que pensen que és necessari en aquest moment tornar a fer un altre impuls basant-se en els valors del professionalisme, que són els que permeten que en aquest moment el sistema sanitari, si permeti'm conseller que estàs aquí per reivindicar una vegada més, jo sé que tu això ho comparteixes, però ets el representant del govern, nosaltres en aquest moment hem de tornar a poder dir, com vaig dir jo abans d'ahir en el discurs de l'entrega dels Premis d'Excel·lència Professional, que si el sistema sanitari el portessin altres professionals estaria en fallida, perquè més sacrificis dels que s'estan fent, sobretot en l'àmbit, ja no parlo d'inversions, sinó sobretot directament al capítol del retributiu, doncs, home, que això no estigui afectant de manera a la fibra més bàsica de l'assistència, de la qualitat de l'assistència, és pel compromís ètic que el conjunt de professionals sanitaris, no només metges, estan donant. Però és obvi que aquesta manera, aquest manteniment indefinit de la incertesa no genera gaire esperança. I és veritat que no depèn dels professionals que hi hagi més recursos. Per això jo aprofito, conseller, per reivindicar un cop més que traslladis en el govern i traslladis en els grups polítics allà on correspon. Nosaltres ho fem també, i ho farem aquesta tarda, la necessitat de disposar de més recursos. Però sí que depèn de nosaltres i sí que depèn també del marc que correspon el fet que es pugui desenvolupar el que són els idearis del professionalisme basats fonamentalment en l'autonomia professional, amb la presa de decisió, no només amb els valors de sempre, i això sí que és un element que ens hem de reivindicar com a professionals, els valors de la generositat, del compromís, de l'abnegació de la competència, sinó amb valors nous, que són el treball en equip, no només amb equip de metges, amb equip interdisciplinar, la innovació, l'adaptació i liderar aquests canvis. Bé, les EVAs han suposat per molts sectors de la professió l'expressió del lideratge dels canvis i, a més, l'actiu és tremendament positiu. Però jo us demano que m'ajudeu o que ens ajudeu a la Junta a fer un pas més. El tema de l'autonomia professional, que tanta gent en parla, quan això ho interioritzes una mica més, quan el que intentes expressar és a veure què la gent entén per autonomia professional o autogestió, et trobes amb que existeix també en el debat sectors interessats en voler simplificar el que vol dir això, reduït a una pràctica elitista de privilegis econòmics i empresarials. I com que jo em crec legitimat des del minut zero per defensar el model que vosaltres representeu com a un model de lideratge que la professió s'emmiralla i que altres sectors potser no estaran en condicions de poder arribar, però necessiten d'aquest lideratge, necessitem que vosaltres esdevingueu un cop més un punt de llança del que significa l'aplicació del professionalisme amb els valors antics però també amb els valors nous. I els valors nous, deia, el treball en equip, la innovació, el lideratge, la transparència, el lideratge organitzatiu,
el tenir una defensa encara molt més explícita de l'interès general i del bé comú, perquè necessitem que el conjunt de la professió vegi en l'àmbit de les EVAs i de l'autogestió un referent innegable. I acabo aquí també per dir que necessitem també que el Departament de Salut i el Govern de la Generalitat, i jo diria el conjunt de les forces polítiques, perquè seria molt fàcil que ara diguéssim en el context actual que el govern ha de fer deures, tothom ha de fer deures, també comprengui que sense aquest lideratge que exerceixen els equips autogestionats, amb aquesta base que qui treballa s'organitza la feina, pot prestar una assistència de major qualitat, pot gaudir d'un nivell de satisfacció personal i professional molt més gran. Tot això és en benefici i, a més, econòmicament no suposa una situació d'agravació respecte a la despesa sanitària. És obvi que la situació actual, des del punt de vista jurídic i dels concursos, tenim una amenaça. Tenim una amenaça i jo demano que en el departament que es busquin les fórmules que donin molta més preponderància als valors d'aquest professionalisme que sí que representa la idea de les EVAs. El que CEVAS representa des del punt de vista de valors és un valor afegit que no pas els elements econòmics o economicistes que podien anar en detriment d'aquesta qualitat que els ciutadans necessiten i sobretot del desenvolupament professional que també els professionals necessitem. Per tant, conseller, aquesta és aprofitant, no m'ho han demanat els de CEVAS que jo digués això, però sí que com a col·legi tu saps que fa temps que anem insistint en aquest tema i que compartim la necessitat de donar-hi sortida, però aquesta estava en el compromís polític del govern que tu formes part. Necessitem l'expressió concreta que no només avancem més lentament del que esperàvem, segurament el context econòmic no ens ajuda, sinó que tenim amenaces. Tenim amenaces respecte, escolta, jo no jutjaré qui són les altres, però respecte als concursos i el marc jurídic que permeti pensar que una bona idea, bons projectes que a més han demostrat estar entre els millors des del punt de vista de qualificació per part de satisfacció dels ciutadans i de valoracions objectives, es pugui posar en dubte. I a tots vosaltres us demano que m'ajudeu a continuar sent els líders i referents del sector per a la resta de companys. I per tant heu de fer un pas més enllà en el moment que estem ara, sobretot perquè representeu entitats que no només són de base associativa, sinó que sou empreses, que els nivells de gestió, de corresponsabilització, de participació, permetin que la resta de companys no només els puguin comprendre, sinó que puguin apostar també per un desenvolupament en aquesta línia. Moltíssimes gràcies i perdoneu que m'hagi extès, però aquest sí que és un privilegi que té el president d'aquesta casa quan té l'ús de la paraula. Gràcies. Té la paraula el senyor Joan Pollosés, regidor de Sarrià Sant Gervasi. Molt bé, moltes gràcies. Jo, en primer lloc, vull agrair a CEVA la invitació per participar en aquesta inauguració d'aquesta jornada. La veritat és que em fa molta il·lusió participar en aquesta inauguració d'aquesta jornada, ja us explicaré per què. Jo us parlaré en dues vessants, com a regidor del districte de Sarrià Sant Gervasi, però també com a regidor, lògicament, de la ciutat de Barcelona, que les dues coses van juntes. La veritat és que el govern de la ciutat de Barcelona, durant aquest mandat municipal, ens hem intentat posicionar de forma internacional amb aquest concepte de Smart City. I sembla que ho estem aconseguint. Fa uns parell de mesos, la Fundació Bloomberg, de l'antic alcalde de Nova York, ens va donar el premi de la Fundació Bloomberg justament per un tema, diguem, de plantejar gestió intel·ligent de la ciutat. I en aquest cas és justament un tema, diguem, de gestionar intel·ligentment la ciutat per afavorir les persones grans que viuen soles.
I aquesta Fundació Blomberg, a més, en aquest cas va dotat econòmicament, ens ha donat 5 milions de dòlars per aplicar aquest programa a la ciutat de Barcelona. Fa poc també la Unió Europea va distingir la ciutat de Barcelona com la capital de la innovació europea. I tot just ahir la Fundació Rockefeller ens ha inclòs a la llista de les 100 ciutats més resilients del món. Què hi ha darrere d'aquests 3 reconeixements internacionals? Hi ha 4 conceptes, que 3 els poseu vosaltres sobre la taula avui, i el quart, jo us demano que us plantejo com a pas endavant, sempre hem d'anar endavant. El primer concepte de sostenibilitat. M'hi estendré poc, aquest és un concepte que jo diria que va convertir en popular a partir de la proposta de la senyora Blomberg, antiga primera ministra de Noruega, que als anys 90, a principis dels anys 90, va plantejar aquest concepte de sostenibilitat des del punt de vista de la gestió mediambiental del món. Ha triomfat aquest concepte, tant ha triomfat que no només en parlem en gestió mediambiental, sinó que avui no hi ha cap empresa, cap institució, cap país, cap ciutat que en els seus punts bàsics de gestió del que sigui no hi surti aquest concepte de sostenibilitat. Per tant, com és conegut, no m'hi estendré i a més anem molt justos a temps. Perquè hi hagi sostenibilitat hi ha d'haver-hi innovació. Sense innovació no hi ha sostenibilitat. I dic innovació, no estic parlant de recerca, estic parlant d'innovació. Innovació simplement què vol dir? La voluntat de millorar cada dia en el que fem. Tercer gran tema, com a conseqüència de la societat i de la innovació, vindrà el que és el títol de la jornada, més eficiència, en aquest cas en salut. Però jo demano que incorporeu el quart concepte, que és justament aquest que ahir ens van reconèixer a la Fundació Rockefeller, que és la resiliència. Soc dels convençuts de que, igual que el concepte de sostenibilitat s'ha consolidat en el món entre l'any 92, cimera pel medi ambient de Rio de Janeiro, la cimera 20 anys després també de Rio de Janeiro de les Nacions Unides sobre la gestió mediambiental del món, el gran concepte nou que es posa sobre la taula és el de resiliència. Entenent que ja en tenim prou amb la sostenibilitat, que volem anar més lluny. Què vol dir resiliència? Pràcticament totes les ciències, jo primer vaig creure que el concepte de resiliència era un concepte que només hi havia en la ciència ecològica. Després he anat descobrint que el concepte de resiliència pràcticament hi és a totes les ciències, que és com evitem la vulnerabilitat del propi sistema, adelantant-nos a les coses. Ja no en tenim prou amb arreglar el problema quan el tenim, sinó que volem intentar veure quins són els riscos que tenim per evitar-ho que es converteixin en un problema. Per tant, crec que és el pas següent que hem de fer. Jo crec que aquests 4 conceptes són els que emmarquen aquest concepte general d'SMART, d'intel·ligència. Per tant, aquest és un tema general, de gestió general. Ho podem aplicar al món de la salut, ho podem aplicar al món de l'empresa, ho podem aplicar al món del medi ambient, ho podem aplicar al món que vulgueu, aquests 4 grans conceptes. Com a regidor del districte de Sarrià-Sant Gervasi, no sé si, em sembla que és així, però em sembla que si entenem que els districtes de Barcelona es poden assimilar a comarques a nivell general de Catalunya, segurament amb molt més habitants, però a efectes administratius, jo em sembla que deu ser el districte de Sarrià-Sant Gervasi l'únic districte que el 100% de l'assistència d'atenció primària de salut es presta en BEBAS. Per tant, tenim una certa experiència com a Ajuntament de Barcelona en rebre els serveis. Els presta el departament, i vosaltres, però els rebem nosaltres. Dius dues coses. Com a regidor, en els 3 anys i mig que porto, 3 anys i mig que porto de regidor, 4 de president del Consell del Districte, mai hi ha hagut una problemàtica sanitària en aquest districte. Hem discutit de transport, hem discutit de mobilitat, hem discutit d'equipaments, de tot el que vulgueu. Hi ha alguna persona que és testimoni de totes aquestes discussions, que està aquí present avui, no? Però la discussió sanitària no ha assistit mai. Tenim un Consell de Salut en el districte de Sarrià-Sant Gervasi, que reunim 2 vegades a la setmana, en el qual es va informant i es van posant sobre la taula tots els temes sanitaris que afecten el districte, que el tipus de debat és un debat, jo diria, quasi bé tècnic. I per tant, en aquest sentit, doncs, aquest reconeixement. També aquest reconeixement ho vull fer com a usuari. Jo amb el doctor Pedró som amics de tota la vida i una de les grans discussions que tenim és que jo sóc un usuari sistemàtic del sistema públic, de tota la vida.
I jo sóc un client vostre. El senyor que presideix la taula és el cap del cap que assisteixo jo. I funcioneu molt bé. Per tant, com a regidor, però també com a usuari, jo certifico que aquest sistema d'EIVAs funciona i és bo. Vull acabar amb una qüestió política. Per què en aquest moment pot estar tan qüestionat aquest sistema? Simplement perquè heu triomfat. Amb la vostra feina de cada dia heu demostrat que hi ha una altra manera de gestionar les coses i que aquesta altra manera de gestionar les coses funciona. I quan una cosa funciona, tothom hi vol ser-hi. Tothom hi vol ser-hi. Lògicament. I per tant, aquí com a administració pública, jo no donaré cap consell al conseller perquè no és la meva funció i a més seria una mala educació immensa. Però passa això perquè això funciona. I en aquest sentit, només demano que us mireu les enquestes de satisfacció dels usuaris de les EVAs. El doctor Godoy em comentava les dades de la recepta farmacèutica d'atenció primària comparada a EVAs i el que no són EVAs. L'evidència és aquesta, això funciona. Per tant, què necessitem en aquest moment? Coratge, creure'ns que això va bé, que és veritat que va bé, lluitar per ell, perquè, evidentment, la gent no s'està quieta. I per tant hem de lluitar per això, per mantenir-lo i jo, sincerament, per ampliar-ho, on sigui necessari. Per tant, acabo amb aquestes dues coses. Aquest model de societat, innovació, eficiència, incluïm-hi el concepte de resiliència i tingueu allò, la satisfacció personal i col·lectiva de que esteu en el bon camí. Però quan esteu en el bon camí, tothom es fica en tu. Això, els que ens dediquem a la política sabem que és així. Quan les coses van malament amb un polític, ningú es fica amb ell. Amb un polític s'hi fica la gent quan les coses van bé. Quan les coses hi van bé en aquell polític, perquè està fent polítiques que són reconegudes per la societat a la que es deu, és quan és més criticat i s'intenta, evidentment, intentar que no pugui seguir endavant. Per tant, coratge, força i tireu endavant. Moltes gràcies a tothom. Té la paraula el doctor Godoy, del comitè organitzador d'aquesta jornada. Honorable senyor Boi Ruiz, doctor Jaume Pedrós, senyor Joan Busdollers, doctor Enalde, senyors i senyors, intentaré resumir al màxim la meva exposició. Com a membre representant del comitè organitzador hem volgut donar importància a aquest tema de la sostenibilitat i l'eficiència. Les seves, com la majoria que esteu aquí coneixeu, hem sigut un exemple d'això i des dels nostres inicis hem anat demostrant amb tots els resultats, amb tots els benchmarkings, amb totes les proves en les que hem estat sotmès, la nostra eficiència i sobretot la sostenibilitat. Els resultats econòmics que hem tingut tant en farmàcia com en altres aspectes tenen la base de, com s'ha comentat, el reconeixement dels nostres ciutadans i dels nostres pacients amb les enquestes de satisfacció, tenen el reconeixement dels nostres treballadors que estan a gust amb nosaltres i tots els resultats, com he dit, avalen aquesta bona trajectòria. No entraré en resultats, tots els coneixeu i hem volgut donar importància a aquest tema. Avui, tot el matí, podrem sentir diferents aspectes sobre aquests temes de sostenibilitat. També es parlaran d'altres temes importants, des del tema de concursos, des del tema el clàssic tema que tenim sempre en espais preelectorals de la taula dels polítics i altres temes d'interès que, per no allargar-me més, ja coneixeu, teniu el programa i agrair-vos a tots la presència i res més. Té la paraula el doctor Joan Maria Enalde, president de CEVA. És aquest. Honorable conseller, doctor Pedrós, president del col·legi, il·lustríssim senyor Joan Puigdollers,
doctor Godoy, amics, amigues, companys, bon dia. Jo, com que ja només em queda agrair les paraules del doctor Pedrós, dir-li que estem totalment d'acord amb ell, que les EVAs al col·legi li devem la vida, potser, li devem la nostra existència i el seu suport que ens ha ajudat en els moments delicats que hem anat vivint i en aquest moment també. Vull agrair al senyor Puigdollers les seves paraules envers les EVAs i agrair-li el seu suport perquè al començament no tot van ser facilitats. En el Paco, doncs, dir-li que m'ha deixat sense discurs i no em vull oblidar, com em va passar l'any passat, de que gràcies als laboratoris Menarini les nostres jornades des de fa 18 anys tenen el seu suport i un suport essencial. Sense ells aquestes jornades segurament no haurien arribat al dia d'avui. Especialment vull agrair-li al doctor Jordi Abad i a tot l'equip de Menarini aquesta col·laboració constant. També he de donar les gràcies al comitè organitzador de la jornada d'avui perquè per les condicions actuals que 3 EVAs s'han trobat amb el concurs de provisió del servei, l'hem organitzada tota la CEVA. O sigui que els responsables en som tots. Gràcies a tots els ponents, els hem convocat amb molt poc temps, això s'ha fet des de després de l'estiu aquí i jo sé del seu esforç, la seva col·laboració i les seves ganes de ser-hi. I gràcies a tots vosaltres perquè també el dia no és exactament el de la millor setmana de l'any. Com que no vull incidir en temes que ja s'han tocat, sí que m'agradaria fer només un petit resum de la CEVA en aquest moment, què significa. La CEVA, com a associació que plega totes les EVAs de Catalunya, el que sí ha aconseguit en els darrers 10 anys és fer que les EVAs hagin aconseguit ser una part del sistema sanitari català, discutit, estimat, no tant, odiat, però és claríssim que per primera vegada, i fa 12 anys que estem batallant, en el nostre cas, ara parlo del nostre centre, jo diria que les EVAs, que som molt pocs, que tenim molt poca entitat, però en canvi existim i comencem a ser representatius d'una part del model català, del sistema català. Jo us vull dir que tot això de la Marea Blanca de Madrid i aquell sistema que es va encarregar era una cosa que copiava bastant a una EVA, sense, inclús com a gentilesa cap a ells no corrien cap risc econòmic, els de Madrid, fent una cosa que s'assemblava bastant a una EVA. Això, jo crec que, després, a posteriori, m'ha fet pensar més d'una vegada que vol dir que el nostre model, amb totes les seves contradiccions, amb tota la seva complexitat, amb amics i enemics, formen part, jo penso que formen part ja d'una part del sistema sanitari català. Com que no vull trepitjar amb tot això, evidentment, i només 2 pinzellades més de la CEVA, en aquests moments, amb ocasió de la presentació de la nova revista Fer Salut, jo em mirava el panorama, el cartell
que donaven suport a aquesta nova revista de format electrònic que sortirà, que es presentarà avui aquí a la jornada, m'ho mirava i hi havia 12 entitats. Som 3 entitats més que fa 2 o 3 anys. Bé, una d'elles és una cooperativa, que són la dels pediatres dels Pirineus, l'altra és una societat limitada, que es diu PAS, que donen atenció a drogodependències i a salut mental, i Muralles, que és una EVA pura. I jo pensava que dins tot aquest panorama complex havíem aguantat i potser havíem millorat una miqueta. I en aquest moment, a Ceba, en aquest moment de tribulació, perquè la paraula és que amb els concursos us podeu imaginar que unes petites entitats com les nostres, quan han de concursar enfront d'empreses, algunes de caràcter multinacional, amb capital risc al seu darrere, amb tots els diners que puguin necessitar, doncs, esclar, et tremolen les cames. I ens estan tremolant. I de moment s'ha de dir que la conselleria i el conseller estan al nostre costat. I jo li agraeixo profundament perquè, si no, aquest patiment s'hauria multiplicat per 1000. Deixeu-me tancar això i el títol de la jornada és Innovació i Sostenibilitat. I ara només afegiré 2 o 3 coses i acabo. En l'últim benchmarking de l'any 2013, entre les 13 millors resultats de tot el benchmarking de la regió de Barcelona, que és la regió més gran, que atén aproximadament, corregiu-me, uns 4,5 milions de ciutadans, hi ha 4 EVAs. Entre els 13 primers equips hi ha 4 EVAs. Això fa pensar. Algunes d'elles fa 8 anys que són benchmarking. I les altres, 2, 7, 6, i això, imagineu, això no és un dia, no és un atzar, no és una xiripa, no és una loteria. Això vol dir que aquests resultats són reproduïbles. Recordeu, una cosa necessària en els experiments científics. Doncs, d'aquí una mica, aquest arrelament que a poc a poc la pròpia societat ens va donant. Ara, i us parlaré, ho sento perquè sí que us hauré de parlar de casa nostra, amb el que hi ho faig amb molta satisfacció i orgull, perquè la feina la fem tots. O sigui, no és un problema de persones, és el grup que treballa i que es mereix que jo ara, en un moment, us expliqui això. Fa referència a unes dades que ens van arribar, són del CatSalut, o sigui, no penséssiu que és cap elaboració nostra personal, que valoren la despesa farmacèutica a les residències geriàtriques. Sabeu que tenim, cada centre té un número determinat de residències que li toquen amb ells. Nosaltres, Sarrià, sabeu que som els que en tenim més de tot Catalunya, perquè hi ha moltíssimes residències, em sembla que en tenim 38, que representa el 9,6% de totes les places de Barcelona, que per l'any 2013 eren 1.271 places i pel 2014 1.400. 1.401. Si penseu una mica, això és la Vall d'Hebron amb llits, eh? Això és la Vall d'Hebron amb llits.
Tirem una mica més avall i veiem que hi ha una valoració de preu per plaça i any. A l'any 2013, el gasto de Sarrià i Vallplaça, Sarrià, Vallvidrera i les Planes, va ser 436 euros. A l'any 2014 va ser 398. I ara la cosa que ens ha de fer pensar com a professionals i com a ciutadans que paguem impostos i tenim els nostres drets, i tenim a exigir, tenim la necessitat de fer que s'administrin bé els diners. Guiteu, el Consorci Sanitari de Barcelona, a l'any 2014, per plaça es gastaven 853,19 euros. Recordeu que he parlat de 398 i el Consorci eren 853,19. Però a la regió eren, o són, 948,17. Jo ho poso aquí, poso sobre de la taula, i com a ciutadà realment hauríem de prendre unes quantes decisions. Finalment, i acabo, m'agradaria incidir en un tema que és una de les parts més preocupants i dels atacs que rebem de manera molt habitual. El doctor Josep Maria Via, en una petita entrevista que li van fer al periòdico fa un mes, ell deia: quin és l'estat del sistema sanitari públic? Li pregunten. I ell diu: està afectat d'una malaltia greu, que és la confusió entre gestió empresarial i privatització. I hi ha un estat d'opinió que diu que el que s'ha fet sempre ha sigut privatitzar. I es diu amb mala intenció i desconeixement, perquè pots tenir una estructura totalment pública a la qual s'accedeixi de forma universal i gratuïta, però aplicant mètodes de gestió empresarial que són molt més eficients. I llavors li pregunten: i què els diria als que diuen que la sanitat no pot ser un negoci? Qui assimili gestió privada a negoci és un demagog o un ignorant. No hi té res a veure. En el model de gestió de la sanitat privada ningú fa negoci. Pràcticament l'única sanitat del món que té negoci és la dels Estats Units. I a mi, ell, Josep Maria Via, no m'agrada aquell sistema. Bon dia, benvinguts, i que la jornada us sigui profitosa. Bé, novament bon dia a totes i a tots. Il·lustre president, jo tinc dos presidents, sempre he dit, el del Col·legi de Metges i el de la Generalitat. Il·lustre diputat, amic Joan Maria Laralde, doctor Godoy. Bé, jo intentaré fer un repàs d'unes quantes coses a les que heu dit amb la mínima ambigüitat possible. Nosaltres tenim un problema, deia el doctor Pedrós, junt al sistema parlo, anirem baixant fins a les EVAs, de finançament. Tenim menys diners que teníem. No és cert, s'ha d'explicar les coses bé. Tenim els mateixos o més diners que teníem, el que passa és que una part molt important d'aquests diners l'hem de destinar a pagar interessos. En termes de diners, la Generalitat de Catalunya té igual o més diners que tenia. El que passa és que una part molt important d'aquests diners les ha de destinar a pagar interessos. Sempre ho repeteixo públicament, aproximadament 7 milions d'euros diaris. Això és el que hem de pagar pel deute que la Generalitat va contraure en els últims anys. Aquests 7 milions d'euros diaris d'interessos obeeixen a dues causes d'endeutament. Una primera causa que tots podem valorar amb allò d'estirar més el braç que la màniga, i una causa constant i permanent que ha estat el subfinançament sanitari
del conjunt de l'estat espanyol i particularment del de Catalunya. Per tant, la primera cosa que jo li penso plantejar al nou ministre és que parlem del finançament de la sanitat a sanitat, no solament a economia, i que fem tots pinya per demanar-li al govern de l'Estat que es faci càrrec de la part del deute que tenen totes les comunitats autònomes que és objectivament imputable al subfinançament crònic de la sanitat pública al nostre país. Aquells punts que hem destinat per sota de la mitjana del PIB que destinen als països al mateix nivell de riquesa que nosaltres, aquest s'ha de fer càrrec l'Estat d'aquest deute perquè el que ha fet al final és centrifugar el dèficit de les comunitats autònomes. Per tant, aquest primer problema, insisteixo, té dues causes. Una crònica històrica, o no hem tingut sempre tensionat el sistema sanitari a Catalunya. Dóna la impressió que s'ha tensionat últimament, s'ha tensionat més, però el tenim tensionat des de fa molts anys. Des de l'any 2008 pràcticament no hem pogut donar resposta a una millora salarial retributiva dels professionals, des de l'any 2008. Amb un esforç final, el 2008 ja no hi ha hagut possible cap acord. Per tant, això no era per l'efecte del deute que no apareix fins la crisi econòmica que es manifesta el 2008, 9 i 10. Per tant, primera qüestió, estem subfinançats, haurem de pagar els nostres pecats, també demanaria a aquells que han pecat, aquí no hi ha ningú que pugui practicar la tentació de la innocència, hem pecat tots, per tant, el que no pot haver-hi gent ara que digui no, jo no he pecat, i és responsabilitat d'aquests que hi ha ara resoldre els problemes. Aquí hem pecat uns amb el subfinançament i uns altres, sabent que tenien un subfinançament, estirant més el braç que la màniga. I per tant, es tracta de recuperar això i en aquest sentit. Tampoc des del punt de vista de la gestió es tracta de gastar menys, sinó que es tracta de gastar bé. No es tracta de gastar menys si no gastem bé. Per tant, l'objectiu sempre, quan plantegeu l'exercici d'una prescripció, diguem-ne, raonable del medicament, és gastar bé, no és gastar menys. I per tant, sempre que es gasti bé, tindrem un resultat positiu. Si no es gastés bé gastant menys, tindríem un resultat negatiu. Des del punt de vista del model EVA, primera cosa que hem de deixar molt clara, que el model EVA és un model de lliure elecció dels professionals. Ningú obliga a que la gent faci una EVA. Per tant, ara això sí, vam admetre tots políticament en el Parlament de Catalunya, per amplíssima majoria, que el model EVA era un model singular que estava dins de la Llei d'Ordenació Sanitària de Catalunya i per tant és molt paradòxic que es posi en qüestió una cosa que van votar per amplíssima majoria els partits que estan en l'oposició en aquests moments i en el govern també. Per tant, model de lliure elecció que obliga a l'administració, quan es dona aquest pas, a ser conseqüent amb el pas que es dona d'acord amb el que la Llei d'Ordenació Sanitària contempla i afavorir i ajudar a tots aquells que donen aquest pas, des d'un punt de vista singular. No és un pas de mercantilització, no és un pas de mercat, és un pas d'un model d'autogestió que, com sempre s'ha dit, serà bo o dolent en funció de si es comparen els seus resultats amb els altres. Ara no hi ha dubte d'estudis intencionats o no intencionats, les EVA estan a la central de resultats. Reforcem el discurs que les EVA a les centrals de resultats són perfectament comparables i en molts indicadors millors que altres models de gestió. I no dic model de gestió X, que d'altres models de gestió en general, perquè moltes vegades dona la impressió que hi ha l'alternativa X. EVAs no, hi ha molts altres models de gestió que no són l'X. Per tant, i que tenen segurament avantatges sobre l'X, que són instruments que l'X no té i que no pot tenir perquè de moment la regulació no és competència bàsica, no és competència de Catalunya, sinó, com sabeu, és competència de l'Estat. Per tant, aquest model de lliure elecció requeriria, o hagués requerit, en l'any 2006, una anàlisi profund i no treure a concurs les EVAs. I les EVAs van ser tretes a concurs el 2006, i per tant, un cop han entrat en la via dels concursos, la seva renovació no pot ser més, amb la legislació vigent, que per via de concursos. Què estem intentant fer des del Departament? Estem intentant analitzar des del punt de vista jurídic el marge dels concursos, que són d'obligat compliment, perquè si no entraríem en prevaricació i entraríem en malversació de fons públics, perquè tu no pots continuar mantenint un contracte que has fet per concessió d'un concurs més enllà dels terminis del concurs. Per tant, hem extremat fins al final, com sabeu, el treure aquests concursos, però els hem tingut que treure, perquè si no estem incomplint una llei a sabiendes, prevaricació, que això es porta molt ara, i malversació de fons públics també es porta molt ara per altres motius. Per tant,
Què estem analitzant mentrestant? Una valoració jurídica de si això lligat a la LOSC és un model de singularitat exactament igual que és un hospital de la XUP, que no surt a concurs. Per tant, aquesta és el que s'hagués tingut que fer el 2006. Però el 2006, com que no hi havia competència, només es presentava en un, doncs per què ho farem? Fem concurs. Després hem tingut algunes experiències de concurs ben curioses, i no vull recordar el cas d'Igualada, on, per tant, tot això ho hem de prendre amb un cert rigor. Les EVAs són una figura singular, nascuda d'una reforma de la LOSC, i aquesta figura singular li hem de donar encaix jurídic amb l'ordenament jurídic català. No té per què ser abordada des de la llei de contractes de l'Estat, però com que les EVAs que en aquests moments estan treballant, totes elles no han arribat per via de la singularitat que van arribar al principi, recordeu que al principi les EVAs no van anar a concurs. Per tant, per què no vam mantenir en el seu moment que no anar a concurs era un tema singular en lloc de treure-les a concurs? I es van treure el 2006, insisteixo. Per tant, ara ens crea una obligació jurídica en un marc jurídic que no és nostre, que és la llei de contractes de l'Estat, que jo sempre he dit que no ens serveix com a llei de contractes en el sector salut ni en el sector serveis en general, ni a Catalunya ni a la resta de l'Estat. Per tant, estem treballant això amb la idea de que l'EVA és una entitat singular, nascuda de la LOSC i no nascuda del mercat, insisteixo, igual que altres iniciatives sí poden néixer al mercat i aquestes sí que amb lliure concurrència, òbviament, han d'anar als concursos públics. Dic tot això perquè juguem a vegades amb importants equívocs. Per exemple, és curiós que fem resolucions parlamentàries per intentar preservar les EVAs quan, curiosament, aquestes resolucions parlamentàries les fan aquells que no van fer cap EVA. I que, a més, home, amb una iniciativa d'una EVA van optar per un concurs i una adjudicació que va tenir les seves contradiccions. I per altra banda, home, algú citava abans el model Madrid, no? No és que les marees blanques es carreguessin la iniciativa similar a les EVAs que hi havia a Madrid, és que no va aguantar el govern de Madrid, que és diferent. El govern de Madrid, de majoria absoluta, es va tirar enrere de la iniciativa de l'autogestió a les àrees d'atenció primària a Madrid. Per tant, aquells que es van tirar darrere a Madrid, ara que no diguin aquí que apoyen les EVAs, en seu parlamentària. I dic tot això perquè també hi ha un altre gran equívoc. Una resolució parlamentària mai pot canviar una llei. Mai. El Parlament pot resoldre el que vulgui, però si vol que es faci una cosa diferent ha de canviar una llei. Per tant, no pot dir una resolució del Parlament que no es treguin les EVAs a concurs, perquè s'haurà de modificar la llei. Per tant, cuidado amb en aquests exercicis d'il·lusionisme i de brindis al sol. Queda molt bé aprovar una resolució al Parlament i tenim un exemple, Tenim resolucions al Parlament que han portat el president de la Generalitat, a la consellera de Governació i vicepresidenta i a la consellera d'Ensenyament a la Fiscalia. Hi ha una resolució al Parlament, però clar, llavors seria una democràcia molt rara que ens baralléssim tots i havia de tenir majories suficients per tenir lleis, quan després amb una resolució la canvies. No entrem en aquest equívoc que s'hi juga habitualment en política, de que hem fet una resolució parlamentària i el govern ha de fer, no, el govern haurà de fer allò que digui la llei de pressupostos i que diguin les lleis vigents. Mai pot sortir-se ni de la llei de pressupostos de les lleis vigents. No val fer una resolució aprovant a la Comissió de Salut que farem un hospital nou no sé on. Escolti'm, si això no està a la llei de pressupostos i això no està permès amb la legislació bàsica, estan enganyant els ciutadans. Aquesta és la realitat. Després poden explicar el que vulguin. Podrà condicionar o obligar políticament a preocupar-te d'aquell tema, però si no una llei que et permeti fer-ho, insisteixo en l'exemple de la consulta, no pots fer-ho. Per tant, la política va de juga a determinats interessos de visió partidista, fa veure unes coses que no són en realitat. I per tant, insisteixo, no hi ha cap resolució que pugui fer canviar la llei i no hi ha cap resolució que pugui fer canviar uns concursos que estan oberts. Dit això, sí que hem de revisar la llei i veure si podem sortir-nos d'aquell error que es va cometre el 2006 de no continuar per la via de la singularitat que tenien les EVAs en el moment on van ser concebudes i on van tenir les primeres concessions. Per tant,
Jo us agraeixo la confiança i el suport que en tot moment sempre he tingut de CEBA i teniu el meu compromís que estem treballant en aquesta direcció per veure si les EVAs podem entroncar-les amb la singularitat de la LOSC, igual que la XUP neix a la LOSC. Recordeu que la xarxa hospitalària d'utilització pública neix a la LOSC. I amb aquesta voluntat, quan en vam fer en el 2010 vam donar suport en la llei anterior al decret del Siscat el 2010, vam col·locar l'atenció primària amb aquesta intenció, que igual que hi ha singularitats en la XUP, Societat i Salut Mental, també fos contemplada aquesta singularitat de les EVAs i no va estar prou desenvolupada ni prou plantejada. Insistint sempre en que nosaltres no obligarem mai a ningú a que faci EVAs. Per tant, ara facilitarem tot el possible aquelles iniciatives de professionals que complint amb els requisits d'una EVA, 51% de professionals de l'àmbit de l'Institut Català de la Salut, etc., vulguin fer aquest pas. Sé que aquest pas és difícil en aquests moments. És difícil perquè el context econòmic no ajuda a la incertesa de si cobraràs o no cobraràs amb els terminis oportuns. No ajuda, òbviament, tot aquest guirigall polític respecte a la confusió volguda entre el que és privatitzar i el que és gestionar sota el dret privat, que és diferent, que per cert, el dret privat també s'aprova al Parlament. Dóna la impressió que el dret privat neix al carrer i que a darrere no hi ha voluntat popular del dret privat. El dret privat és tan públic i tan legítim com el dret públic i el dret administratiu, perquè són els mateixos parlaments els que el regulen. Per tant, aquesta confusió que vosaltres dèieu, hem d'insistir molt en que no hi hagi confusions volgudes, que al final generen... Què persegueix això? Al final genera, per la simetria que hi ha de coneixement entre els que estem en aquest àmbit i els ciutadans, aprofitar aquesta simetria de coneixement per desviar el missatge, fent pensar a la gent que al final això de privatitzar vol dir que mentre a la gent li baixen els sous, algú es guanya els diners i a sobre, en el fons, algun dia el ciutadà haurà de pagar pels serveis. Això és el missatge subliminal que aprofita aquesta gran asimetria. Per tant, nosaltres som defensors d'un sistema sanitari públic, 100% públic, les EVA són públiques, són concessions administratives públiques, per tant, estan sota la dependència funcional del Servei Català de la Salut i han de prestar aquells serveis que se li preassignen. No estem en un mercat, en un lliure mercat que una EVA o qualsevol propi pot fer el que vulgui, sinó ha de fer allò que se li encarrega que faci i rendir comptes. Per tant, aquest és el nostre model, que neix a la mancomunitat, no neix a les transferències. A les transferències es consolida, però neix a la mancomunitat i, per cert, el legitima amb una llei el president Companys, en l'any 34. La llei de bases de la sanitat catalana és del president Companys de l'any 34, que crea els hospitals comarcals, crea la divisió territorial de Catalunya, etc. Ho dic perquè a vegades la política té uns... llegim poc, i sobretot llegim poc de manera... llegim molt l'actualitat, però llegim molt poc d'on venim, i per saber on som hem de saber on venim, i per tant no atribuir només a la circumstància puntual i conjuntural d'un moment determinat que estem aquí perquè els que hi són ara volen que estem aquí. No, estem aquí perquè venim d'on venim, de 100 anys de la mancomunitat, d'una llei de bases, del manteniment d'una xarxa sanitària a Catalunya. Per cert, tinc que recordar que hi havia algun proveïdor a Catalunya, no diré el nom, que ja gestionava la primària de l'obra social del 18 de julio, durant l'existència de la dictadura franquista. Per tant, a vegades ens hem de posar el retrovisor i estem aquí no per casualitat, sinó perquè hi ha hagut una voluntat social traduïda en voluntat política de ser-hi on són. I sobretot evitar les contradiccions, de que nosaltres voldríem anar per aquest camí i quan hem tingut l'oportunitat d'aquest camí hem anat per un altre. Per tant, jo no he pogut fer més EVAs perquè només he tingut una petició i la petició que vaig tenir la vam resoldre i jo sempre dic que m'agradaria sortir d'aquest malèfic número 13. Tenim 13 EVAs, a mi em va tocar fer la 13, deu ser que el meu és una predestinació a quedar-me en coses rares, del 13, a veure si aconseguim un dia el 14, i per generar el 14 hem de generar confiança. Hem de generar confiança política, hem de generar confiança amb el recolzament i hem de protegir les iniciatives, insisteixo, no hem de promoure les iniciatives des de l'administració, però en tot cas, quan hi hagi una iniciativa, l'hem de protegir al màxim possible. No cal dir-vos, perquè aquest no és el que us tingui d'explicar, el que significa el paper de l'atenció primària en el futur, especialment amb aquest canvi de model de polítiques sanitàries que hem de fer en el segle XXI, aquell model d'anar molt més enllà merament de la resolució
reparadora, sinó el paper que pot tenir i ha de tenir l'atenció primària, ja no solament amb el pacient crònic, això ho donem per descomptats, sinó també en tot allò que són les polítiques de diagnòstic precoç, que estem ballant molt on les col·loquem moltes vegades. Jo crec que el diagnòstic precoç s'ha de pivotar sota el metge de família i sobretot un element molt important en aquests moments de la crisi econòmica, que són totes les dimensions socials de la malaltia i que per tant també han de ser abordades des de la proximitat des de la primària. Crec que una de les coses que també hauríem de plantejar-nos per legitimar coses i sobretot amb el plantejament d'allò que la mujer del César, además de serlo, ha de parecerlo, jo crec que seria bo introduir en l'àmbit de les EVAs allò que diem còdics de bones pràctiques acordats i fets públics, no solament missió, visió i valors, que això també, però sí uns còdics de bones pràctiques que posessin davant de la ciutadania i davant d'aquesta minoritària, en tot cas. Fa molt soroll, però és minoritària, animaversió, aquest model d'EVA, etiquetat a vegades per molts de mercantil, aquest còdic de bones pràctiques crec que és un element que raonablement facilitaria algunes coses i també neutralitzaria algunes altres opinions no volgudes. Crec que el model EVA és un model que ningú pot qüestionar, perquè ara ja no fem estudis comparatius entre la EVA i altres models de gestió, està a la central de resultats, tothom és mesurat pel mateix recer. Som l'únic país del món que jo recordi, o que jo sàpiga, perquè tot has pogut llegir, que tingui uns resultats públics dels seus centres d'atenció primària. També sí que us demano, amb l'expertís que teniu vosaltres, us demano que si creieu que hem d'incorporar altres indicadors a la central de resultats, que millorin els indicadors aquests, que els facin més completa la informació, que estem oberts a que aquests indicadors es puguin incorporar, no per les EVAs, sinó pel conjunt de l'atenció primària del nostre país. Bé, acabar donant-vos les gràcies. La sostenibilitat del sistema sanitari, que el professor Peiró us parlarà millor que jo, passa no solament per l'econòmica, si no hi haurà sostenibilitat econòmica, si no hi ha sostenibilitat clínica, és a dir, si no fem les coses com s'han de fer, gastant bé, i per tant un model de plena confiança pel departament és aquest model que uns quants metges, que desitjaríem que fossin més, han decidit, donant un pas al front, abordar per millorar l'atenció als ciutadans amb un doble bon resultat. Crec que amb el bon resultat amb el client-pacient ningú qüestiona el model EVA des del punt de vista de l'usuari del sistema, i en segon lloc és un model de satisfacció pels professionals. Per tant, fem el doblet, satisfet el pacient i el ciutadà i satisfet el professional. Moltes gràcies i sort amb aquesta jornada.